I tu què preferiries? Dos quarts en punt de 12 de la nit. Ara és el moment del què preferiries, en què l'Àlex Massana es planteja una dicotomia de vida, dues opcions, de les quals en podem escollir només una. Avui què? Avui és una mica rareta, la veritat. Sí, normalment són raretes. Sí, però l'altre dia, per exemple, era molt senzill. Tot el dia de dia, tot el dia de nit, per exemple, era fàcil i assequible. Fàcil d'explicar, sí. I fàcil d'explicar, però també fàcil d'entendre la pregunta. Clar, és o una cosa o l'altra. Avui és una mica més complicada, més complexa. La gent que té l'ESO potser li costa una mica. La que té l'ESO només, i els que no la tenen... Encara pitjor. De fet, a mi m'ha costat entendre-la i l'he fet jo. Imagina't. Rebre ensurts de qualsevol cosa, és a dir, ets un tio que té tanta sensibilitat amb les coses que cau alguna cosa i ensurt, aquí ensurt, vas passant pel carrer i borda un gos i ensurt, sona un claxon i ensurt. Hòstia, joder. No ha funcionat. El Busta acaba de rebentar-li un timpà al Martí. He sobreactuat una mica en la... Sí, bastant. He anat més tard. O anar pel carrer i en lloc d'ensurts enamorar-te d'un arbre, d'un micròfon, d'una persona, d'un animal, d'una farola, del que sigui. A mi m'ha passat, anava pel carrer i m'he enamorat d'un arbre i l'he fet un petó. Sí. I mentre estaves gravant, casualment algú et gravava i ho hem penjat a Instagram. Jo soc una mica instagramer, llavors em gravo tot el que faig. Tot per si... Mira, vull sota un arbre i l'he fet un petó. Les iniciatives verds, que són molt de fer petó en els arbres. Abraçades, sí, l'energia que agafa. Clar, això fa molt. Sí. Bé, no sé, hem de contestar nosaltres, no? Sí, jo seré l'últim que contestaré. Ja la tinc preparada a casa. Perdona, jo crec que una cosa és bona i l'altra és dolenta, diguéssim, o sigui... És a dir, assustar-te... Sí, però enamorar-te d'un... He vist reportatges al típico... Com es diuen aquests canals? Mega. Discovery. Max, a mi m'agrada molt. Sí. Un home que s'havia enamorat del seu cotxe i li feia l'amor al cotxe. Sí, xupava el cotxe. Home, no sé amb quina cara et presentes a cara als teus pares, I del joc del Tetris. Val. És a les sogres, que deu ser un mecànic? O... No, jo soc molt d'estimar. Jo estimo molt fora tot, o sigui... Sí, quina era la d'estimar? No, jo no sé ni... Estimat, enamorar-te de qualsevol cosa. De qualsevol cosa? Sí. Vale, això. Fet a les 6 del matí m'ha passat algun cop, també. Però una cosa, si no et sents correspost per l'arbre, diríem, també tens el desamor, no? O pel cotxe, o pel que sigui. No, jo me la jugo, jo aquesta. L'estimar coses. Molt boig. Jo sóc dels que s'espanta. O sigui, jo m'espanto fàcil amb tot. Sí, jo també. Llavors, crec que vale malo conocido que bueno por conocer. Ai. Quina rabieta. O sigui, jo ara mateix, pues, sí, algú tanca una mica fort la porta, salto. Em porta un gos, salto. Algú pica el claxon, salto. Respect, ja m'he adaptat, porto 28 anys espantant-me de la meva ombra. Vull dir que també m'ha passat, també... No s'ha passat mai d'arribar de nit i trobar-te al mirall i fotre't el sustaco i dir, coño, soy jo? No. Pues a mi em passa sovint i em fot uns sustos de la... Però has pres alguna cosa abans, no suposo? No. Ah, no, vas bé. No, de la por. Ah, molt bé. Llavors ja, pues, assumit. Jo em quedo així. Ostres, doncs jo crec que vaig més cap al Busta, però tampoc ho tinc gaire clar. Tu vine cap aquí. Igual ens agafem molt d'amor. Sí, el Facebook Live ho patem, de veritat. Potser se'n surt d'aquí una estona, però és live, llavors el live no. No, jo crec que enamorar-me, però tampoc ho tinc gaire clar, la veritat, no és una cosa que m'hagi plantejat directament molt d'estona. Mai. M'ho he plantejat una mica aquesta tarda quan has penjat el vídeo i ja està. Sí, suposo que enamorar-te per això, perquè tampoc espantar-me no aporta res. Enamorar-te encara que et pugui aportar dolor després, doncs en aquell moment doncs està bé, no? Molt bé. Jordi. Bueno, jo trobo... No vull criticar ni... Jo vull donar la meva opinió. Ui. I ja comença... Trobo que és una dicotomia una mica fluixeta, no? Fluixeta en quant a que... Les queixes! En quant a que em puc quedar amb les dues i no em passa res. Mira, et diré una cosa. És una opinió. En el grup de WhatsApp, amics de les càmeres que tenim aquí, en el grup de WhatsApp... Sí, ara no m'estàs parlant a mi. Veuen dicotomies. No, però a veure si ho escoltes. Quan algú veu una dicotomia o pensa una dicotomia, la posa en el grup de WhatsApp, llavors jo intento el vídeo, tal, qual, no sé què. I resulta que aquesta dicotomia me la va enviar ell fa un mes i mig.
Ah, sí? Sí. Ja riu, És que no sé per què em feu cas. No sé què us va donar la idea. És que jo ho porto dient que no feu cas del Jordi Sala. És que deu ser això, Sí, sí. Bueno, llavors... Llavors què? A partir Ara ja d'aquí, està, Jordi. acabem, aquesta discussió s'acaba, llavors jo plantejo la meva dicotomia preferida en les dues possibilitats que tinc, i em quedo amb l'amor, perquè, no sé, és més fàcil, no? T'enamores de coses i bueno, potser et costa molts diners i tal, però... O no? Però... Clar, jo m'enamoro del telèfon, de la ràdio. Puc fer dues coses perquè sigui meu. El puc comprar o el puc robar. Vale. És presó o diners? Presó o diners, millet. Vale, m'agrada. Jo crec que trio lo d'enamorar-me fàcil. No sé, trobo que és més maco que no anar-te espantant, no? No sé. Jo, de fet, ja m'espanto una mica, també. Soc espantadís. O no ho sé. Igual anem, perquè jo puc ser així, fent com que no passa res. Ho tanco jo. Sí, li falta l'Àlex, que tenia resposta preparada. M'ha agradat molt l'argument del Litus de... Bueno, ¿cómo es això? Bueno conocido... Malo conocido... Malo conocido, caballo regalado. Exacte. Però l'utilitzo per l'altra banda. No remies les encías. Más vale bueno por conocer que... Que pájaro en mano. Que tu utilitzes per l'argument de que ja tens molts Ah, tu t'enamores molt. Jo... És que l'arbre aquell d'abans m'ha... Saps? M'ha agradat molt i em quedo amb l'arbre. Et quedes amb l'arbre, no amb l'enamorar-te de tot. Amb tot, però aquell arbre m'ha... Aquest arbre t'ha tocat el cor, eh? Sí. Aquesta és la resposta preparada que tenies? No. He pensat que és massa fort la que tenia. M'agrada aquest autocensurís també de tant en tant. En fi, contestat. Després llegirem alguna de les coses que ens han dit els Sí, oients. molt interessants algunes. Sí? Sí. Mira, Tenim un públic molt enamoradís, t'he de dir. tinc curiositat una mica per saber què responen a això. Després ho llegirem. Gràcies, Àlex. A tu.